Hola, com va? Avui intentarem explicar la nostra visió sobre les diferències entre l'examen C1, C2 de la Junta Qualificadora i els exàmens dels mateixos nivells de les escoles oficials d'idiomes, per petició del meu amic Ivan. Bé, en principi, el que és comú sol ser, per exemple, els professors solen actuar en totes dues administracions, solen examinar per a totes dues administracions. El nivell dels professors examinadors i la seva professionalitat, naturalment jo la defenc perquè la conec. I després hi ha unes diferències que en general podem dir diferències de dates. La Junta Qualificadora té unes dates concretes, maig per a C1, setembre, maig, juny, C1, octubre, novembre, C2, mentre que les escoles oficials d'idiomes, ja sabeu, tenen les convocatòries, diguem, de juny-juliol, la primera, i la segona convocatòria, setembre. Així hi ha també una altra diferència. La Junta Qualificadora ha decidit fer una única convocatòria, una per al C1, una altra diferent per al C2, mentre que les escoles oficials d'idiomes des de... trobo que va ser 2016, 2015, no ho recorde, tenen dues convocatòries, que seria juny, setembre. Entrem ara en les diferències específiques de cadascuna de les parts o cadascuna de les destreses per veure en què és específica cada administració. Si entrem, per exemple, en l'expressió escrita, hi ha una part que és expressió escrita, les redaccions. Hi ha una part que és comuna, que és la redacció d'un text descriptiu, argumentatiu, una sol·licitud, una crítica d'un espectacle, etc. Això apareix amb una extensió determinada, apareix en totes dues administracions. Hi ha una part nova, seguint les directrius que fixa el marc europeu comú de referència, que és per a la Junta Qualificadora la redacció de mediació, de la qual ja hem parlat, que és una redacció en la qual hem d'escriure un text adreçat adreçat a algú en concret, però en la qual hem d'interpretar unes dades que se'ns donen. Hem d'interpretar unes dades, hem d'explicar-les una gràfica, una graella, etc. Una infografia, hem d'interpretar-les per a un tercer, d'ahir el concepte de mediació. Nosaltres servim d'intermediari entre unes dades i un receptor. Això, de moment, ha aparegut en la Junta Qualificadora i no l'hem vist en els exàmens fins ara de les escoles oficials d'idiomes. Parlem ara de l'apartat de la comprensió escrita. Comprensió escrita, així el model que hem vist del C2 i l'examen real que ha aparegut ja del C1, perquè recordeu que el C2 de la Junta Qualificadora no s'ha fet encara. Semblen semblants als models de les escoles oficials d'idiomes, en el sentit que en la comprensió escrita hi ha un text del qual s'han extret els fragments i han deixat un buit, i aleshores cal associar cada buit amb el fragment que estarà barrejat i al qual li ha afegit a aquest conjunt dos fragments més. Cal afegir el forat 1, correspon al fragment C.
Això apareix en el C1 de la Junta i en els exàmens C1, C2 de l'Escola Oficial d'Idiomes. Una altra activitat per a l'Escola Oficial d'Idiomes i que de moment no hem vist en la Junta és que a les escoles oficials d'idiomes, en la comprensió escrita, apareix un text separat per fragments i al costat unes frases que, resumeixen aquests fragments. El fragment B podria relacionar-se també amb el resum que és representat per el resum 1, per la frase 1, i també pel 2. El fragment C, així relacionant cada fragment amb les frases que resumeixen, de tal manera que hi haurà un fragment que puga relacionar-se amb dos resums i puga haver resums que no es relacionen amb cap fragment. Això no apareix a la junta qualificadora en els models que han presentat.